El petit mercat de l'Hort Urbà ha arribat al centre cívic Sant Jordi Ribera Baixa. Es tracta d'una activitat emmarcada dins les jornades gastronòmiques i que intenta conciliar, a través d'un seguit de paradetes i tallers, el producte de proximitat amb el coneixement per cultivar-los, a més d'estendre la idea de que és possible cultivar un petit hort urbà. Mira, justament avui el que fem, hi ha unes paradetes de productors del Delta, hi ha també una paradeta del Delta Viu que estan amb la defensa del territori i també trobem aquí darrere estan les parades d'hort urbà perquè puguis penjar al balcó i tot això. També hi ha una activitat infantil perquè els nens puguin fer una petita plantació i estan duint a casa alguna cosa perquè els hi creixi. I a part farem una mica de musiqueta amb vermut, més o menys per acabar-ho. Això entra dins de les jornades gastronòmiques que van començar dijous amb una xerrada i una exposició i acabarà divendres amb un documental i entremig hi haurà tallers de gastronomia, etc. En els diferents estants es podia trobar més informació sobre com conrear un petit hort urbà i fins i tot olorar i comprar les plantes de menta o lavanda que poden perfectament estar presents al balcó de casa. A més, es podia comprar producte de proximitat i fins i tot degustar-lo. El taller pràctic per als més petits ha servit perquè la canalla sàpiga com s'ha de tenir cura de les plantes i que es familiaritzi amb una cosa tan natural com la terra i el cicle de vida d'una planta. Sí, per dir-ho d'alguna manera, el taller també va molt orientat a que hi hagi alguna mena de contacte, perquè últimament crec que estem bastant desconnectats de la terra i és una cosa bastant natural saber d'on ve una planta, quin és el seu cicle, i que és una cosa bastant natural, que en realitat tenim molt a prop i que alhora ens queda molt lluny. Les famílies han pogut acompanyar els més petits de la casa i fins i tot ajudar-los i orientar-los amb la supervisió dels tècnics que s'encarreguen de dinamitzar i d'ensenyar que fins i tot en els espais més urbans poden aflorar brots verds.